Volem solucionar el problema de la brossa marina. Conscient utilitza aquest plàstic per crear teixits i fabricar productes reciclats. Recuperem la brossa del mar i li donem una segona vida. Conscient, desconstruir per construir. Conscient, desconstruir per construir. Aquest projecte és un encàrrec d'una nova marca de roba sostenible. Aquesta ha volgut transmetre missatges i valors diferents sobre la sostenibilitat envers la moda. Reutilitzar, reduir, reciclar, crear moda mitjançant escombraries marines. Què és la moda sostenible? La moda sostenible ha de ser ètica i respectuosa pel medi ambient. Utilitzant els recursos naturals del planeta no és la solució. Conscient utilitza el reciclatge per crear una nova generació de productes amb la mateixa qualitat i disseny que els millors productes no reciclats. Tasques realitzades. Campanya publicitària. Speak to me, my heart is free, my love has Conscient, desconstruir per construir.